Hola, què tal? Ja hi tornem a ser, aquí a Muntanya de Llibres, el programa setmanal, amb el nostre convidat, en Joaquim Vila, conegut per en Quim Vila. Però és que ara, mira, m'ha sortit així, no, també, no, està bé, Estef, diguem, tocat de la pera. Però... Des de que no recordo l'últim cop que em van dir Joaquim. No, no, sí, no. S'ha estat pensant qui és, qui és. Bueno, què, vas veure... Digues tu, que l'altre dia em van dir, diu, hosti, m'agrada molt això que fas amb el Sebastià, no dic Salvador, eh? Sí. Perquè et sap portar molt bé, dic, ja, per vols això dir? És un periodista sí. Que en sap. Que bueno, no, no, jo volia dir si vas en bicicleta, tu. Va, un altre tema, també has tret, també. Oh, noi, sí, perquè en Xevi, quan em diu, tu parleu de bicicletes, i que ara parlem de parlar no, però, de bicicletes. Però això és de professional. Això és el llibre oficial del Tour de França. Un llibre... Jo estic a favor del Tour de França, eh? Estàs a favor del sí, Tour de el França. El que no estic a favor és dels ciclistes amateurs. Ui, això sí que ens portaria 6 programes, almenys. I et diré una perquè cosa... Perquè aquests dies últimament a les xarxes hi ha molta moguda amb això dels et ciclistes. Et contestaré eh? La pregunta que m'has fet al començament. M'has dit, tu vas en bici i et contestaré molt ràpid. No, perquè no estic casat. S'ha d'estar casat per anar en bici. S'ha d'estar casat. Al matí vaig en bici, a la tarda jugo a futbol sala, el diumenge al matí en moto i a la tarda a pàdel. I així no apareixo per casa tot el cap de setmana. Perfecte. Però que jo estic sol a casa... Dura 4 dies, això. El què? Si portes aquest ritme separat, ja tornaràs no, a ser solter, no? No, ans tot el contrari. Ans el contrari. Ans el contrari. Per això duren els matrimonis, perquè no es veuen, i llavors un dia arribes a casa i dius, aquests nens qui són? Són els teus fills. Collons, si m'han fotut, no m'ho esperava, això. Però no, és no així, els conec, és així. Fins i tot, un dia vaig proposar, un altre mitjà, vaig proposar fer un grup de Facebook per sadollar les més baixes passions a les dones dels ciclistes el dissabte al dematí. O sigui, sé, tu t'hi apuntaries, aquest grup, o no? No o sigui, sé. A les 11 hem d'anar a veure una senyora que té el marit anant en bici i una senyora que voldria que li sadollessin les baixes passions i vas allà, a casa seva, i mira, fots una mica un cafè o el que sigui, que trinca-tranc i adiós. I tu? I tots contents. I avui en dia ens hem de reinventar amb això de la pandèmia. Sí, sí, no, que la paraula reinventar és constant, ara. Ens hem de reinventar, doncs això, ja està. I llavors jo també ho reconec, que si jo estigués casat, doncs també aniria a fotre caravanes a les carreteres al dissabte al matí, fotria una esmorzada a Forquilla, aquest sortiria borratxo del restaurant, i llavors em penso que baixo a 20 per una baixada escarmelat allà amb un repatxón, em penso que estic baixant el Tourmalet, i els cotxes de darrere doncs cremant en braga, perquè, t'ho juro, hi ha vegades... que jo he anat de bolo algun... Bueno, hi ha diversos col·lectius que els tinc una mica entregirats. L'altre és els boletaires, també. Els boletaires també van d'hora al dematí. Vas torres de bolo i també te'ls trobes, fotent caravana. I anem, però els ciclistes, t'ho juro, és un col·lectiu que, clar, és molt vulnerable. I hosti, aquesta gent han de ser conscients que no poden sortir torrats de l'esmorzar de Forquilla que es foten. No sé si els hi fan controls d'alcoholèmia no, als ciclistes, no. No, si els fessin bufar els ciclistes, seríem una potència mundial en 4 dies. Només amb la recaptació, acollonant, sí, no, i tant, no els fan bufar, no. I per això se'n valentona i s'hi veuen valents. I amb els moteros, igual l'altre dia també davant de casa el vaig gravar i tot. Un motero, que ja es veia que era un gran lector de filosofia alemanya, tampoc, el tio no se'l veia gran intel·lectual, i anava amb la moto, que també és l'altre col·lectiu que no... Que... I anava amb la moto a tot drap, fotent gas a les 7 del matí, al semàfor, fotent gas, allò que fan, això deu allargar la tita, suposo, fotre gas al semàfor, a les 7 del matí deu allargar la tita. I a més, portava una banda sonora de pas dobles de fora. O sigui, sonaven Suspiros d'Espanya, de fondo, eh? A les 7 del matí. A les 7 del matí. I vaig sortir al balcó, me'l vaig mirar, però li volia dir alguna cosa, però al final me'l vaig mirar com qui se'n va al zoo de Barcelona i veu un mandril que s'està pixant bevent el pipí. Saps què vull dir o no? Dic, és igual, no val la pena, no val la pena comunicar-te amb subhumínids perquè no en trobem pas l'aigua clara, no? I el ciclisme professional m'agrada molt, però t'ho juro que no puc mirar el Tour. Ben dinat. El segueixes per la tele, a vegades? Sí, però no gaire, perquè es fot un tall de digestió. T'estàs allà dinant i veus un tio clavant el pedal allà. Pujant aquelles muntanyes. I mare de Déu, senyor. Mare de Déu, senyor. Però el llibre aquest foten... us el recomano, eh? Més unes fotografies espectaculars. Mira si hi ha alguna cara d'algun ciclista, ja. Es foten una cara, un tio de 25 anys, sembla que en tingui 53 d'anys. D'apretar, eh? Aquest... I quines cares d'apretar que foten. Té, unes cares d'apretant aquí. D'apretar. Ja us ho ensenyo com perquè ja ho veieu. Albert. El dia de Sant Esteve feia aquesta cara jo ben dinat, que sí? vaig anar de cos. Sí, sí, no, és una feina dura, eh? Sí, Déu-n'hi-do. Sí, sí. I sofert i tal, agrada patir, eh? Perquè, hosti, suposo, sí, sí. Perquè, hosti, jo a golf, he patit molt. Bueno, a veure, he patit molt. Has fet una passejada per aquí, sí que tens estrès perquè tiràvem molts calés, però patir no seria la paraula. Això sí que es pateix. Molt bé. Bueno, I són molt drogadictos, també, no ho hem dit, això, però... Bueno, els que no, de però, tant en tant els que ha sí, sortit eh? Algun, eh? I no és dels pelotons. I el que no se sap.
Molt bé, doncs va, escolta'm, vinga. Des d'aquí Muntanya de Llibres, agraïls que ens vagin deixant aquest espai tan maco, perquè ara aquests dies a fora fa fred. Fot una rasca. Tot i que a la gent els agrada que estiguem a l'aire lliure, en el primer programa que vam fer, que el vam fer des de Mollà, molta gent que m'ha dit, ostres, per què no ens ensenyeu més vistes? Ja les ensenyarem. L'alcalde de Mollà se'n va queixar, va dir, ara per culpa vostra vindrà gent aquí al mirador, deixaran fet una merda. Ai, ai, mira, disculpes, Dionís, no tornarà a passar. Això no s'ho mirarà ningú. Fins a la propera, adéu-siau. Adiós.